El tramvia del Camp de Tarragona no passarà per la plaça Imperial. Tàrrec era la intenció de la Generalitat, però l'Ajuntament ja va dir que ho considerava un despropòsit. Ara les dues parts han arribat a un acord perquè no passi per aquest punt. A partir del 31 de maig ja es podran sol·licitar els nous bons comerç de Tarragona, que oferirà descomptes de fins a 20 euros per persona. S'han destinat 150.000 euros en una campanya que busca que els bars i restaurants també s'involucrin. Entrarem a l'antiga fàbrica de camises de l'Espluga de Francolí. Va tancar fa gairebé 20 anys, però TAC12 hi ha pogut accedir acompanyada d'antigues treballadores. Veurem l'impacte que tindrà en el sector de la restauració la Fira de Música al carrer de Vilaseca, que arrenca dijous i que l'any passat va reunir més de 9.000 persones. Una cita que coincideix enguany amb el campionat juvenil estatal d'hoquei patins, que també deixarà la seva petjada en ocupació. I en esports, el Nàstic vol ser segon per assegurar-se un play-off d'ascens a priori més assequible. Quedar subcampions els suposaria, per exemple, enfrontar-se al pitjor dels altres classificats i jugar la tornada de les eliminatòries a Tarragona. Són els titulars més destacats d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. Tarragona ja té una mica més clar per on passarà el futur tramvia del Camp de Tarragona. Almenys Generalitat i Ajuntament s'han posat d'acord. La intenció inicial de la Generalitat és que passés per la plaça Imperial Tàrraco, però l'Ajuntament ja va dir que no ho veia ni possible ni viable i que ho considerava, va dir, un despropòsit. Ara les dues parts s'han posat d'acord per evitar el pas d'aquesta infraestructura per al nus principal de la ciutat pel que fa a les comunicacions. Aquí tenen pintat de color verd totes les parades que tindria aquest futur tramvia del Camp de Tarragona, insistim, sense passar per la plaça Imperial Tàrraco. El tramvia del Camp de Tarragona no entrarà finalment fins a la plaça Imperial Tàrraco. És una de les principals conclusions del darrer acord entre l'Ajuntament de Tarragona i la Generalitat, donant així compliment als canvis de criteri del govern municipal quan ara fa un any va canviar de republicà a socialista. Així, el tramvia connectarà l'Avinguda de Roma i la Rambla de Lluís Companys a través del carrer de Domènec Guansé. El consistori considerava el pas per la Imperial com un despropòsit. La Imperial Tàrraco ja està molt col·lapsada tal com està ara, que és evident que el tramvia ha d'ajudar a que l'ús del transport privat, l'ús del cotxe disminueixi, però fins que no arribi a aquest punt doncs, no podíem deixar passar el tramvia i creiem, a més, no només que no el podíem deixar passar per aquest col·lapse, sinó que no era necessari que el tramvia passés per la Imperial per donar servei. Un tramvia que també arribarà més lluny i pujarà fins a la plaça de les Amèriques de Sant Pere i Sant Pau, passant també pel campus Sassalà des de la URB. Allà hi arribarà havent circulat abans per davant de l'Hospital Joan 23. Aquest és un ramal perquè l'altre anirà fins al Camp de Mar. Sant Pere i Sant Pau hi havia de jugar un paper molt important. No? No només que arribi fins a Sant Pere i Sant Pau, fins a aquesta plaça Amèrica, que donarà servei a la majoria del barri, sinó també perquè tindrà parades a Salades, que és el campus universitari, que per tant també connecta els dos campus, no? El de Salades i el d'Avinguda de Catalunya. En la seva entrada al centre de la ciutat, passat el Francolí, el tramvia girarà cap a Vidal i Barraquer i arribarà fins a l'estació de Renfe, passant pel carrer del Mar, un emplaçament en el qual s'haurà de treballar també amb Adif perquè caldrà moure la tanca cap al mar. A més, també passaria per la plaça dels Carros, un fet que el port ja preveu si finalment es queda amb la titularitat de l'espai. Als barris de Ponent també caldrà acabar de definir com es desdobla la infraestructura. Està clar que ha de discórrer per l'N340, però quedarà tancat com passarà per llocs com Bonavista, l'Anella Mediterrània, Camp Clar o Torreforta. Continuem parlant de transport amb una incidència al servei ferroviari, una nova incidència avui entre Reus i Alcover per un accident entre un tren de mercaderies i una furgoneta. El xoc s'ha produït al voltant de les 12 del migdia en un pas a nivell d'un camí rural a la Selva del Camp. El conductor del vehicle ha hagut de ser atès pel sistema d'emergències mèdiques i ha estat traslladat a l'Hospital Sant Joan de Reus. Fins al lloc dels fets també s'hi han mobilitzat 3 dotacions dels bombers. La línia entre Tarragona i Lleida ha estat interrompuda per aquest sinistre i s'ha activat el Ferrocat en prealerta.
La mateixa línia també ha estat afectada aquest matí les Borges Blanques per un nou robatori de coure. S'ha habilitat servei alternatiu. I els bombers també van haver de desallotjar i al vespre l'àrea de servei de l'autopista AP2 a Montblanc va ser per la fuita d'un camió que transportava àcid clorhídric. En un primer moment, el camió va perdre 5 litres de càrrega. Els bombers van supervisar el trasbassament d'una cisterna a una altra de 26.000 litres i van netejar el terra. El servei es va donar per finalitzat al voltant de les 4 de la matinada, quan es va reobrir l'àrea de servei. Aquest matí, Protecció Civil ja ha desactivat el pla Transcat. Primera reunió avui del Consell de Govern de la Generalitat després de les passades eleccions d'aquest diumenge i de l'anunci de Pere Aragonès de renunciar al seu escó. Preguntats per si Hard Rock havia incidit en els resultats electorals, la portaveu ha dit que no ho han valorat i ha insistit en reiterar que Esquerra no combregava amb el projecte. No s'ha analitzat, no s'ha parlat explícitament del Hard Rock, però sí que li puc dir que el projecte del Hard Rock, com hem dit en reiterades ocasions, no és un projecte compartit per aquest govern. No és un projecte que el govern, si hagués estat al seu abast, ni hagués liderat, ni hagués impulsat, ni hagués desenvolupat. Però saben vostès quin era el context i, per tant, no s'ha pogut aturar. Aena invertirà gairebé 9 milions d'euros per millorar la zona on aparquen els avions a l'aeroport. Els treballs que ja s'han adjudicat i tindran una durada de 20 mesos consistiran en la demolició i reconstrucció de la pavimentació de 7 llocs d'estacionament destinats a aerolínies comercials. Aquesta remodelació inclou la preparació de la plataforma per la millora del subministrament elèctric a les aeronaus. D'aquesta manera, els avions podran utilitzar energia renovable, contribuint a la reducció d'emissions durant el seu pas per l'aeroport. I més qüestions. La vintena d'acusats que formaven part d'una xarxa de prostitució hauran de complir només 20 anys de presó. Diem només perquè, en principi, la Fiscalia demanava més de 1.500 anys de pena. I per què s'ha reduït tant? Doncs per la lentitud de la justícia. Els condemnats obligaven a prostituir una vintena de dones. Cadascun d'ells haurà de complir 6 mesos de presó per un delicte d'associació il·lícita i 6 mesos més per un altre de determinació a la prostitució. 3 acusats més no han pogut ser localitzats i han estat declarats en rebel·lia. A més de les penes de presó, els 3 principals acusats hauran de pagar una multa de 2,3 milions d'euros. La Fiscalia i les defenses han acordat rebaixar en 2 graus les peticions inicials. En l'acord s'han tingut en compte l'atenuant de dilacions indegudes molt qualificades, ja que els fets es remunten ara fa 14 anys i la majoria de víctimes no s'han localitzat. Els descomptes dels bons comerç de Tarragona tornaran per tercera vegada a partir del 31 de maig. Cada usuari disposarà de 20 euros repartits en 4 vals que es podran gastar durant una setmana. S'espera la participació de més de 150 comerços i es vol incentivar la participació de la restauració i dels establiments de fora del centre de la ciutat. A partir de les 10 del matí del pròxim 31 de maig es podran començar a obtenir els vals de descompte de la tercera edició dels Bons Comerç de Tarragona. Cada usuari podrà obtenir 4 vals de 5 euros cadascú que es podran bescanviar en compres de com a mínim 15 euros als diferents establiments associats durant una setmana. Aquests es podran adquirir tant a través d'una aplicació mòbil com físicament a l'estand de la iniciativa situat a la Rambla Nova. Per fer realitat aquesta campanya, situada entre la temporada de Setmana Santa i l'estiu, des de l'Ajuntament de Tarragona es destina una partida de 150.000 euros, 50.000 més que en l'edició de l'any passat, però lluny del 500.000 invertit l'any 2021. Tot per donar a conèixer el comerç de la ciutat, tant a tarragonins com a visitants. El que volem aconseguir, com dèiem, amb aquests bons comerços, òbviament, doncs és impulsar el comerç tarragoní i que aquests comerços puguin realment fidelitzar el seu client, però també captar de nous. L'experiència ens deien que molts comerços amb aquestes campanyes aconseguien doncs, nous clients que coneixessin el nostre comerç d'aquesta manera. Des de la Regidoria de Comerç i la Cambra de Tarragona ja ha començat la campanya de captació dels comerços interessats, que han de ser petites i mitjanes empreses de menys de 50 treballadors. S'espera igualar o superar la xifra de més de 160 comerços que van participar en l'anterior edició.
Per fer-ho, es posa el focus en els establiments més enllà del centre de la ciutat i en els dedicats a la restauració. Sí que estava inclòs dintre de les bases, però hem vist, allò fent una miqueta l'estadística, no? El repàs de tots els comerços que havien participat, ens trobàvem doncs, amb aquestes, que és el que hem de treballar, no? Que potser no havia participat tot el comerç dels diferents espais de Tarragona, i el sector de restauració també havia estat, doncs, bueno, no havia tingut una incidència important. Per dinamitzar la iniciativa i fer-la extensiva més enllà del centre, entre el primer cap de setmana s'han previst diferents espectacles itinerants en punts com la Vall de la Rabassada i Torreforta. I continuem a Tarragona perquè coincidint amb l'inici de Tarracoviva, el Camp de Mar ha estrenat aquesta setmana una imatge promocional de la ciutat amb les lletres de Tarraco. La instal·lació vol esdevenir un node turístic i un reconeixement al conjunt arqueològic Patrimoni de la Humanitat. La situació estratègica de la figura al costat de la muralla i el passatge arqueològic pretén assegurar que el màxim nombre de persones pugui veure i fotografiar-se amb les lletres. També es valora que es trobi just davant de la parada de bus on arriben molts dels visitants que passen per la ciutat. És una iniciativa que va en sintonia amb l'estratègia de visibilització de Tàrraco al món. Mentre Vilaseca es prepara per viure una nova edició de la FIM a partir d'aquest mateix dijous. L'any passat va reunir un públic de més de 9.000 persones i per això ja s'ha convertit en una cita completa d'ambient als carrers i places del municipi i de retruc també la restauració. El sector es prepara de nou per entomar un cap de setmana de bones xifres de facturació coincidint també amb el campionat juvenil estatal d'hoquei patins que es disputarà a Vilaseca aquest mateix cap de setmana. De dijous i fins diumenge, una nova edició de la Fira de Música Emergent i Familiar de Vilaseca, la FIM, vol tornar a omplir de música en directe als carrers i places del municipi. Aquesta cita musical, que ja arriba a la 20a edició, atreu un públic multitudinari que l'any passat va superar les 9.000 persones. Per això també són dies de molta activitat a les cuines de la restauració vilasecana. És una cita en ple maig, que si més un mes on els restauradors estimen que la facturació cau lleugerament per ser la vall entre la Setmana Santa i l'estiu, va remontar de llarg les reserves de tots els negocis. Todos los festejos que se hacen, ¿no? Tanto sea musicales o sea de festejos de la fiesta mayor, la gente se vuelca bastante, la gente del pueblo se vuelca mucho y luego también hay que tener en cuenta que Vilaseca, más del 50% o el 50% del mercado viene de fuera y es una población donde viene mucha gente de fuera. Los fines de semana donde hay fiestas siempre se nota, ¿eh? Las reservas se incrementan en un tanto por ciento importante. Són restaurants ja acostumats a omplir els caps de setmana i que registraran un pic d'activitat aquest. I és que els visitants motivats per la música de la FIM també s'hi sumarà el públic esportiu del Campionat d'Espanya d'hoquei patins juvenil que es disputa aquest mateix cap de setmana al pavelló municipal. Va afectar positivamente, de que va una parte más de mercado. Al final son nichos de mercado que entran, ¿no? al partido, ¿no? Es un cliente familiar, la verdad que encantador, que viene a cubrir su necesidad, a comer y se van, porque su objetivo es el deporte, ¿no? La coincidència fortuita d'aquestes dues cites a Vilaseca repercutirà també en l'ocupació hotelera, bé sigui a la Pineda i especialment la dels dos hotels del nucli de Vilaseca. Són imatges de l'espectacle de dansa que s'ha pogut veure a l'Espluga de Francolí coincidint amb la quarta edició de l'Espais Vius d'Art. Enguany, aquest esdeveniment per promoure el comerç local s'ha dedicat al món de la costura i el brodat. Centenars de peces fetes a mà decoraran el municipi aquesta primavera. I tot plegat ha fet ressorgir el record de l'antiga fàbrica de camises del municipi. Aviat farà 20 anys que va tancar, però nosaltres hi hem pogut entrar amb un grup de les dones que hi va treballar.
És l'antiga fàbrica de les camises de l'Espluga de Francolí i elles són algunes de les dones que hi treballaven. No trepitgen l'espai des del 2006, quan va tancar portes. Els records afloren només entrar-hi. Ui, jo m'he emocionat i tot, perquè veure la secció així tota buida, tot el que és la nau, tot, bueno, clar, jo des del 2006 que havíem tancat, jo no havia pujat aquí per res. L'edifici ara nu amaga encara algun petit tresor. Patrons, els calendaris d'aquell darrer 2006, els registres de la feina i fins i tot algun retall de roba, papers i també fotografies per viatjar en un tancar i obrir d'ulls en plena adolescència. Jo vaig començar l'any 68. De totes les que hi ha aquí avui, sóc la més vella. Vaig començar el 4 d'agost del 1975. Tenia 14 anys, feia un mes i mig que havia sortit del col·legi. A l'any 86, tenia 16 anys, quan vaig començar. Hi van passar centenars de persones, l'àmplia majoria dones. Treballar aquí una pila d'anys i feia de mecànic de manteniment. Alguna vegada doncs, les dones s'enfadaven perquè no anava a arreglar-los la màquina, però n'hi havia tantes que no donava l'abast amb tantes dones. Recorden que encara que treballaven molt, ho feien molt a gust, elaboraven camises i teixien amistats, anaven a preu fet, això sí. Tenia un tope, i si passaves d'aquell tope, eren a preu fer, guanyaves i feia molta gràcia perquè deies, caram, són uns calarons més que no és el jornal base que dèiem abans. I va durar 10 anys que vam arribar a planxar, fent 8 hores, vam arribar a planxar quasi 5.000 camises cada dia. La crisi del sector a principis de segle els va agafar de ple. Tots els clients que treballaven en grans quantitats van marxar en llocs de mà d'obra més barata. I això a nosaltres doncs, ens va descol·locar molt, perquè només amb seguros socials, jornals, antiguitats que ja n'hi havia, llavors no podíem competir. I no els va quedar més remei que fer tirades més curtes, però de més qualitat. Les camises dels Mossos d'Esquadra, per exemple, sortien d'aquests patrons. Treballàvem Guàrdia Civil, Guàrdia Real, molt militar, i també després ja ens vam anar especialitzant més, en més sofisticat. 20 anys després, per on passa el futur d'aquest edifici de 4 plantes i 3.500 metres construïts, al vell mig del poble? La llàstima és que amb tants metres quadrats i faltant tant la vivienda aquí com a Montblanc, pues no hi hagi pebrots, no?, per fer alguna cosa. Vull dir, jo, si tingués potencial, ho faria, sense dubte. Mentre no arribi l'oportunitat, l'antiga fàbrica continuarà immòbil. Serà sempre un espai de memòria col·lectiva i d'una indústria, la tèxtil, que pràcticament s'ha esvaït del nostre país. Amb aquests records arribem avui al moment de la pausa. A la segona part, els esports, el Nàstic vol quedar segon de la Lliga perquè això dona avantatges importants a l'hora de disputar el play-off d'ascens. Per exemple, s'enfrontaria al pitjor dels classificats de l'altre grup i, a més, jugaria les eliminatòries amb la tornada a casa davant la seva afició, i això sempre suma. Per tot plegat, però, com dèiem, fa falta quedar segon. Els de Dani i Vidal només depenen d'ells mateixos. I també farem les primeres passes dins del Festival de Recreació Històrica Tàrraco Viva d'enguany, ja arrencat, tot i que el gruix d'activitats se centraran els caps de setmana. Ens endinsarem al món romà a través dels joves. Ara mateix tornem. El Nàstic ja pot començar pensant el cap de setmana de l'1 i 2 de juny, quan començarà el play-off. Abans, però, toca rematar la feina. Els de Dani Vidal seran segons si guanyen els dos partits que queden. El més immediat és el més important. Aquest dissabte toca visitar el Barça Atlètic, a què els grans aspiren a pispar el subcampionat. I ser subcampió dona avantatge a la promoció d'ascens. Amb el bitllet per al play-off per fi a la butxaca, el Nàstic es posa entre cella i cella un objectiu molt clar, cada segon. Un objectiu més que factible, amb dues jornades encara per endavant, i és que els grana depenen d'ells mateixos per aconseguir-ho. La fórmula és fàcil de dir i més difícil de complir. 6 de 6 punts, dues victòries. Tot plegat perquè la derrota del Barça Atlètic a Riazor, que va donar l'ascens a segona al Deport, ha fet que el filial blaugrana quedi a només 3 punts. Aquest dissabte, si els de Dani Vidal guanyen el Johan Cruyff, els igualarien a 67. I ja es posarien per davant a la taula perquè el gol a Veraix seria favorable als tarragonins. De guanyar, el Nàstic certificaria el segon lloc tornant a vèncer en l'última jornada, quan rebrà el Rayo Majadahonda, ja descendit al nou estadi.
I en aquest exercici de futbol ficció, per què és important quedar subcampió? Doncs perquè això dona avantatge respecte a la resta de rivals del play-off. Més enllà de qui es trobi a la promoció, si el Nàstic és segon, s'enfrontaria al cinquè del grup 2, el pitjor dels altres classificats. I sobretot, dos caramels. S'asseguraria jugar a la tornada de les dues eliminatòries a Tarragona i seria l'equip que passaria a la final o que pujaria en cas d'empat després d'una pròrroga. De no quedar segon, sempre serà preferible finalitzar la lliga regular com més amunt millor per gaudir de millors condicions. I a banda d'això, també és interessant acabar la lliga guanyant. Arribar al play-off amb 3 victòries consecutives seria sinònim d'embranzida, un fet que podria ajudar els de Dani Vidal, perquè els darrers mesos de competició no han estat els millors i ara necessiten arribar al juny amb un estat de forma i mental òptim. El Festival de Recreació Històrica Tàrraco Viva ja està en marxa, s'allargarà fins al 26 de maig, però avui ens hem volgut fixar en dues propostes diferents. Una ens porta fins al port, amb dues exposicions de gran format. L'altra, fins a la part alta, on els joves han après avui in situ què significava viure a la Tàrraco romana. En l'any que Tàrraco Viva explora el paper de la Mediterrània durant l'antiguitat com a eix, el festival es fixa en la batalla naval de Salamina, de l'any 480 abans de Crist. És una de les principals batalles del món antic que ha arribat als nostres dies, mitificada per tot el que va significar, en especial perquè va suposar la victòria dels grecs davant l'invasor persa. Lluny de la mitificació, la batalla té uns elements molt interessants des del punt de vista de navegació, de la idea de com s'enfrontaven els imperis al Mediterrani. És a dir, ens dona molta informació històrica d'un moment apassionant, que és aquest del segle V, començant del segle V abans de Crist, que decideix, d'alguna manera va decidir, que l'Orient, el Mediterrani Oriental, no seria persa, sinó que seria grec, fenici i altres coses. No? Grans il·lustracions extretes de la revista Despertaferro ens permeten contextualitzar i entendre aquesta batalla. La mostra es pot visitar al Tingladu del Moll de Costa, on també s'hi realitzaran espectacles i conferències emmarcades dins de Tàrraco Viva. A tocar d'aquesta exposició, una altra que en aquest cas recupera el festival. Al Tingladu 2 s'hi recrea la tomba de Tutankamon. La troballa de la tomba intacta d'un faraó és única i més enllà dels tresors permet als historiadors adquirir coneixements per definir la forma de vida de l'època. Tàrraco Viva s'interessa també per la cultura egípcia, entenent-la com a contemporània de la romana. I els romans van consistir amb els egipcis, amb els grecs, amb els siris, amb els sumeris, i llavors va explicar la història, només com algunes vegades encara fan en alguns llocs, que ara toca grecs, ara toca romans, sembla que venen els grecs, després se'n van, venen els romans, i després això no funciona així. La història és una miqueta colligada a tots els elements, no? I a l'època de Roma, Egipte continuava sent una potència econòmica, una potència cultural. La mostra que recrea la troballa de Howard Carter es podrà visitar fins al 23 de juny. Per la seva banda, l'exposició que analitza la batalla de Salamina fins al 26 de maig, coincidint amb la cloenda del festival. Després de l'èxit de les dues anteriors edicions, aquest dimarts el Teatre Auditori del Camp de Mar i el Pretori han tornat a acollir un dia a Tàrraco. Tot i que la pluja inicialment ha fet perillar l'activitat, finalment, i després de canvi d'ubicació, la jornada educativa s'ha pogut desenvolupar amb normalitat. Als alumnes, dividits per grups, se'ls ha presentat dos enigmes per resoldre, un robatori i un assassinat. A través de diferents proves i gràcies a la presència de diferents personatges que van viure a l'antiga Tàrraco, els alumnes, més enllà de descobrir qui s'amaga al darrere dels dos casos, han après com vivien els romans i com era el seu dia a dia. I precisament el que volem és que els portem en guany, els acompanyem des de l'institut primer perquè vegin què és Tàrraco Viva, perquè entenguin la importància de què són els estudis clàssics. En total hi han assistit més de 650 alumnes de clàssiques del segon cicle d'ESO i de batxillerat procedents d'una trentena de centres d'arreu del país. L'objectiu, que coneguin l'essència del Festival de Tàrraco Viva i que es familiaritzin amb el patrimoni de la ciutat. Gràcies a la història que hi ha aquí a Tarragona, s'ha desenvolupat aquesta activitat on podem
introduir-nos en el món de la llengua llatina i dels diferents personatges que poden haver i dels diferents oficis que van haver aquí a Tarragona. És una activitat molt, molt agradable de fer i molt entretinguda, ens estem passant superbé i pues, al final estem parlant entre nosaltres, discutint com pot ser la solució i pues, jo crec que és molt divertida i entretinguda. En finalitzar l'activitat s'ha entregat els premis del concurs Odissea impulsat per l'Associació de Professors de Llengües Clàssiques, en el que han participat més de 1.000 alumnes d'arreu del país. Un dia a Tàrraco. I acabem amb música, el celler de Vilaseca, que va obrir les seves portes per acollir la Franz Schubert Filharmonia. Davant un celler ple, la formació va interpretar, sota la batuta del titular de l'orquestra, Tomàs Grau, la sinfonia número 9 de Beethoven, coincidint amb el bicentenari de l'estrena d'aquesta obra. L'últim concert que la Franz Schubert protagonitzarà a Vilaseca aquesta temporada el farà de la mà de la companyia Par en dansa i serà el 8 de juny. Nosaltres ens acomiadem així, que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.